Aleshores, el cap del separatisme, llavors érem separatistes, era en Baltà, de la farmàcia Baltà. I en plena, malgrat que estava en llibertat provisional, jo ja començava, vam crear una escola de guerra amb alumnes i professors, un que es deia Terrassa, que era de l'exèrcit precisament, i venia a donar-nos lliçons amb la sabre, perquè era de cavalleria. I és llavors que es va produir el complot de Garraf, que jo també hi estava complicat, sinó que això no m'agrada gaire que es digui, perquè era una cosa monstruosa si hagués sortit bé, perquè ja suposo que quins eren els propòsits, oi? Això ho deixem una mica per enlaire, però naturalment vam formar el que se'n deia bandera negra, i després hi havia en Daniel Cardona de Sant Just d'Esverns, formava part d'aquest comitè, d'aquest grup, el Joan Coromines, fill del Pere Coromines, el gran, l'home potser més important que ha donat Catalunya aquest segle, i amb en Joan Coromines anàvem al tir nacional, a fer ensaig de tir amb el Mauser, i anàvem a fer excursions al Pirineu, i ens posàvem pedres a la motxilla per estar forts